Difícil parlar ara, després d'aquest discurs tan ben fet. Ostres, abans estava comentant, diu, no havia fet mai política, m'hi he posat ara, i sents el seu discurs i dius, ja era hora i benvingut, sí senyor, això ens fa falta, ostres. Bé, intentaré ser breu perquè és curtet i volem pastís. Abans comentàvem també, malgrat, un amic fa poc em preguntava, ell és independentista, de fa molts anys em preguntava, i tu què fas a Solidaritat? I ara ja vaig estar pensant-hi dies, després he fet una xerrada per explicar-ho, ara ja tinc la resposta, avui des d'aquí, dic, què faig? Soc feliç, és veritat. Després de tant de temps de patir, de tant de temps de dir que som pocs, que no ho aconseguirem, que veus aquesta sala plena amb tota la gent que heu estat aquí treballant, pugen els candidats municipals i pugen vestides de cuineres, perquè han estat fent el suquet, això és diferent, estem fent història, a més a més. Doncs, i a més, fem història i creem tradicions, perquè el suquet ara ja ha quedat instituït, no? Ja hem estat convocats també per a l'any vinent. Doncs què hi fas, a més de ser feliç i de sentir-me convocada a un proper suquet? I en realitat també una altra resposta, dir què hi fas de Solidaritat, és això, una mica solemne potser, no? Ara per després de tant de riure, però també és cert, m'hi sento convocada. D'alguna manera ens han convocat, jo no sé qui, els temps que vivim, ens han convocat aquest temps especial que tenim la sort de viure, que tenim la sort de protagonitzar també col·lectivament, aquest temps ens ha convocat a prendre partit. I l'hem d'aprofitar, no sempre tens la sort de viure temps com aquests, és cert, si aturem-nos-hi a pensar només una estona, quin temps van viure els nostres pares, els nostres avis, i com van lluitar perquè nosaltres ara avui puguem viure aquest temps. Ens ha tocat, tenim la sort de tenir el vent a favor, per una vegada, després de tants i tants d'anys de tenir el vent de cara, tenim el vent a favor i l'hem de saber aprofitar. Hem de ser dignes també dels temps que vivim. Quan pensem, tirem enrere un parell, 3, 4 anys, no gaire més, i ens en recordem d'aquelles primeres manifestacions pel dret de decidir que en dèiem aleshores. Ens en recordem de fa un parell d'anys que començaven les consultes aquí al costat, a Arenys. Ens en recordem de la manifestació immensa de no fa un any, no fa ni tan sols un any, que va omplir els carrers de Barcelona, i hem de ser conscients que aquest batec que continua ha estat bona part el que ha fet néixer, el que ha fet créixer, el que ha fet irrompre amb força el panorama polític, la Solidaritat Catalana per la Independència. Del no res, pràcticament, que no és cert, també ho dèiem abans, justament d'aquest batec va néixer la Solidaritat fa no tan sols, no, encara no fa un any, i ja hem entrat al Parlament. Encara no fa un any, no, però en un temps raonable per veure-la i per viure per viure la independència. Hem après amb desinhibició a canviar la pregunta aquella de per què vols la independència, ara ja diem, per què no? No? Va, per què no? Va, que diguin, que argumentin, per què no? No hi tenim dret, no volem, doncs clar que sí, no? I fins i tot per ser feliç, no? Aquí sí que tens fàcil l'argumentació. Els temps han canviat, no hi podem respondre amb eines velles i responem amb una eina tan dinàmica, transversal, bonica, preciosa, com la de la cançó, i útil, com és la Solidaritat Catalana per la Independència. Fem ús del principi democràtic que tot arreu del món democràtic, diguem-ne, hi ha zones fosques on encara no, però el principi democràtic que ens durà a la independència, que és a dir, qui li pot negar el dret a decidir què vol ser la gent que vota, qui li ho nega? És el que, quan a vegades hi ha gent que encara té por, diu, ai, Espanya, què faran? Dic, què faran? Si nosaltres votem, votem fins i tot quan no ens deixen, votem quan no els plau, votem impecablement amb aquestes consultes, votarem també al Parlament, tot arribarà, no trigarà pas tant com alguns volen. Què faran aleshores? Què farà Espanya? Traurà la cabra de la legión a passejar? Que no és presentable, no és presentable. És una altra analogia futbolística i ho sento pels periquitos, jo també tinc amics periquitos. No som tan transversals. No, ja ho sé, ja ho sé. Som tan... Sí, uns quants. No, però vull dir, som tan transversals com parlem de transversalitat, també és això, n'hi ha del Barça i de l'Espanyol, i del València, no?
i del Mallorca suposo que també el, també el duen, el duen correrà. Sí, home, sí, vinga, això a mi, i del Palamós. Bé, el cas és... El cas és que si ells treuen la cabra a passejar, aquesta cabra tan moderna que passegen cada any, i nosaltres traiem les urnes, com sabem fer, d'aquesta manera ordenada i democràtica que sabem fer, i imaginativa que sabem fer els catalans i les catalanes, el món veurà qui juga a futbol i qui es tocina. Com es va veure l'altre dia en el partit. Qui juga a futbol i qui es tocina. I ja està, i no hi ha més qui sigui, diguem-ne, no? Arriba un punt que la cosa ja clama el cel. Som a Europa. Europa Occidental al segle XXI, ja, que s'hi posin fulles, és a dir, si decidim, decidim, i no hi podran fer-hi res més que al final doncs, acceptar i seure a negociar, com ho diu això a l'Opestena, el debe i paga, no? La cosa que la passa comptes, no? Aviam com s'ha d'aclarir el què. Espanya no té solució, però ha deixat de ser el nostre problema. Tenen un problema, és cert, i ja se l'hauran d'arreglar algun dia, però no és el nostre problema ja. No? En el seu moment alguns van intentar modernitzar-la i així ha anat la cosa, que ara ells van en TGV i a nosaltres les rodalies, els trens de rodalies en xoquen cada dos per tres. Ja ho hem provat, ja ho hem provat. Ja no cal tornar-hi a insistir. Espanya no té solució i no és el nostre problema, l'espoli és el nostre problema. Eh? Abans també ho comentaven, són 22.000 milions al Principat de Catalunya, 31.900 si comptem tots els països catalans. És tan escandalós, a més que la cosa cada vegada clama més al cel i hi ha més persones que s'apunten a la independència. Abans ho comentava el pare de la Núria, que és nascut a Burgos, i parlava justament això, de calés, i deia, diu, jo ja soc quasi independentista. No? Si és quasi independentista, ja el tenim al pot, no? Ja el tenim al pot. Ves? Aquesta, doncs, però també... Jo sóc i he nascut fora, eh? Ah, veus. En tot cas, parlem de l'espoli, i si parlem de l'espoli hem de parlar de la seva, diguem-ne, del seu representant polític, que és aquest, el règim autonòmic que ens ha tocat de patir durant dècades, diguem-ne, que ja està fent les últimes agonies, però que cal ser present, tenir present també que té conseqüències, que té conseqüències aquesta gestió de l'autonomia espanyola. Té conseqüències morals, és aquest viure permanentment en la minoria d'edat, és ells aquest, això que et diuen que jo puc governar, tu no, dius, ai, per què? No, és que... Té conseqüències identitàries, perquè és aquest negar-nos contínuament el dret a ser i el dret a dir-nos com ens diem i en la llengua que ens diem, d'acord? I té conseqüències en el benestar, és aquestes retallades innobles que estan fent en el nostre estat del benestar quan tenim diners a sobre. És que és un escarni continu, no? Ens hem d'ajustar nosaltres al cinturó i els nostres diners se'n van i no tornen. Bé, parlant del règim autonòmic, en realitat quan penses que ho has vist tot, quan penses que ja no pot anar pitjor, quan dius ja no hi haurà ningú que ho faci tan malament, aviam què fan els altres, no? Perquè hi va molta gent que va votar en aquest sentit, no? Diu, ja no pot haver pitjor que allò, ja no pot ser, no? Doncs quan penses que ja no pot ser pitjor, arriba la fada friki i et treu... No heu vist la foto? Sí. L'heu vist la foto? Fada friki. La fada friki i et treu del teu somni. I te n'adones aleshores que no és qüestió dels gestors, que no és qüestió d'agafar-ne uns que facin més o menys el ridícul i posar-ne uns altres que facin més o menys el ridícul, sinó que és qüestió de l'estructura autonòmica. És ella la que és impotent i, per tant, genera polítics impotents. Això d'aquí, polítics impotents políticament, també abans de Malgrat ho estàvem aclarint, eh? No ens fiquem a la vida de ningú. No? Políticament impotents. O altres. Bé, en tot cas, això d'aquí, això que tenim aquí ara, és postureta, és pura mímica, no tenen capacitat de solucionar la greu situació en què vivim. No denunciar-ho, no denunciar aquesta impotència política, diguem-ne, no posar-hi remei és una greu irresponsabilitat. I són uns irresponsables. I això ja
va també a ser hora de dir-ho, senyors, que us poseu sempre en cara d'importants. Sou uns irresponsables que esteu duent el nostre país a l'abisme. O independència o decadència. Ja no hi ha alternativa. O independència o decadència. Tots els indicatius ens ho mostren. No actuar és ser còmplice d'aquesta decadència. Per això, i per no acabar així, diguem-ne, en decadència impotent, no? Perquè, bé, per no acabar en decadència impotent, si sóc avui aquí i feliç, i si som avui aquí somrients, a més, perquè això també fa gust de viure la solidaritat catalana pels somriures, per la imaginació, perquè fan lleis, aquesta llei que han fet ara, suposo que ara l'Oriol en dirà alguna cosa, de la bandera, i és tan bonic pel fet, i és tan bonic per la manera, saps? Que la posin, no?, en un lloc preferent, i aleshores va dir l'Oriol, sí, a dalt, darrere del dipòsit, oh! És imaginació per poder, això no és sentit de l'humor. Sentit de l'humor. Bé, doncs, si per així avui podem dir que comencem a ser feliços és perquè hem vist que el panorama polític pot canviar, que té remei, que hi ha una altra manera de fer política digna, sí, honesta també, amb un objectiu clar i concret que no s'oblida un cop arribes a l'escó o a la regidoria, que nosaltres també arribarem a les regidories i a les alcaldies i on faci falta fins a aconseguir la presidència d'un país independent. En tot cas, no perquè sí fas política, sinó amb aquest objectiu concret, possible, factible i que entre tots i entre totes farem, evidentment, possible més aviat que no ho sembla. La camarilla autonòmica reacciona contra aquesta activitat. Són tres diputats, però no es poden ni veure per la feinada que fan. I reaccionen amb virulència i els volen fer callar i tiren les lleis endarrere i no les deixen tramitar i volen silenciar els representants del poble, perquè són representants del poble. D'acord, ells ho intenten. Què els hem de respondre? Doncs que si els cou és que pica. Si els cou és que pica. I com deia la meva àvia, si pica, cura. I per aquest camí començarem segurament a posar-li remei als mals del nostre país. Visca Catalunya! Visca!